Bon dia a tots, anem a veure un vídeo de com seria l'interior cel·lular i els principals orgànuls. En el següent vídeo podem veure la membrana lipídica formada pels fosfolípids amb els caps polars cap a l'exterior i les proteïnes integrades dins la bicapa de fosfolípids. Com ja sabem, hi ha dos tipus de proteïnes. Proteïnes integrals que estan travessant la membrana i proteïnes perifèriques, que estan unides a un dels costats de la membrana. La membrana lipídica està formada per fosfolípids i colesterol, que regula la fluïdesa de la membrana. Aquí tenim exemples de diferents tipus de proteïnes que estan unides a la membrana lipídica. Podrem veure a la imatge les proteïnes integrals estan travessant la membrana i les perifèriques només subjectes a una part de la membrana. A més, també tenim altres proteïnes a l'interior de la cèl·lula que formen el denominat citoesquelet. Aquí podem veure aquests filaments que ajuden a formar l'estructura del citoesquelet. En aquest cas, aquesta proteïna es denomina espectrina. A banda de l'espectrina, trobam altres proteïnes que formen part del citoesquelet de la cèl·lula. Una d'elles és l'actina, que forma filaments que es polimeritzen cap a l'interior i que intervenen també en els moviments cel·lulars. Un altre tipus de filament són els filaments formats per tubulina, els denominats microtúbuls. Els microtúbuls es polimeritzen i despolimeritzen contínuament intervenint en els moviments intracel·lulars de vesícules o, per exemple, en els moviments dels cromosomes. Els microtúbuls creixen a partir d'uns orgànuls que són els centríols. Aquí podem veure una vesícula que utilitza un microtúbul per moure-se. A més, en aquest moviment intervé una proteïna motora, com per exemple la dineïna. Com podem veure al fons de la imatge, tenim el centrosoma, format per dos centríols. Aquí també tenim la mitocòndria, els moviments de la qual estan guiats per microtúbuls. Com podem veure, per tant, els microtúbuls i el centrosoma tenen una gran importància en els moviments intracel·lulars. Recordeu que el centrosoma està format per dos centríols. A més, també tenim el nucli porus pels quals surt l'ARN missatger, que veurem en el pròxim tema. L'ARN missatger és llegit pels ribosomes i es sintetitzen les cadenes de proteïnes. Fixeu-vos com un ribosoma llegeix una cadena de missatger i a partir d'aquesta cadena de missatger sorgeix una proteïna. Les proteïnes posteriorment se poden unir entre si i formar part d'orgànuls com la mitocòndria. A més, alguns ribosomes també s'uneixen al reticle endoplasmàtic rugós. Aquí tenim la superfície del reticle endoplasmàtic rugós i com es llegeix una cadena de missatger sintetitzant-se una proteïna que penetra a l'interior del reticle endoplasmàtic. En aquest cas, la proteïna queda integrada dins la membrana del reticle endoplasmàtic. Les proteïnes sintetitzades en el reticle endoplasmàtic viatgen per vesícules cap a l'aparell de Golgi. Com hem dit abans, aquest moviment és guiat pels microtúbuls i per proteïnes motores que mouen aquestes vesícules. Ja per acabar, aquestes vesícules arriben fins a l'aparell de Golgi, on les proteïnes o els lípids sintetitzats en el reticle endoplasmàtic s'ofereixen modificacions com glicosilacions. Aquestes vesícules, posteriorment, viatgen cap a altres orgànuls o cap a la membrana a través dels microtúbuls, com hem comentat abans, i algunes d'elles se fusionen en la membrana i poden alliberar el seu contingut a l'exterior.